Bé, bona tarda a totes i a tots. I abans de res, sobretot, volem agrair la trobada amb la consellera. Sempre és un plaer poder trobar-nos i poder d'alguna manera, un dia com avui sobretot, per aquest anunci, no? En primer lloc, sí que m'agradaria dir que, com bé sabeu, i us repeteixo de manera o moltíssimes vegades, una de les prioritats del pla de mandat d'aquest govern de la nostra ciutat ha sigut les polítiques d'habitatge. Aquestes polítiques d'habitatge jo sempre les estableixo en 4 grans pilars, no? I una d'elles és l'ampliació del parc públic, que dona lloc sempre a poder gaudir de major oportunitats per als nostres veïns i les veïnes. Doncs bé, avui tenim aquesta trobada, com ja vam anunciar, perquè va haver de passar l'aprovació del conveni amb la Generalitat, amb Incasòl, d'aquest dret de superfície, anunciem ara la futura construcció de 60 habitatges públics en règim de lloguer a la nostra ciutat, que recordem que fa més de 10 anys que no es construeixen habitatges públics i que estem molt contents i contentes amb aquesta sintonia i bona coordinació, i crec que amb els mateixos objectius, que és millorar la vida de la ciutadania, amb un dret tan important com és el dret de l'accés a l'habitatge en igualtat d'oportunitats, que ens trobem per fer i gaudir i poder anunciar que en breu, en els pròxims anys, tindrem la primera promoció per part d'Incasòl, i que no només això, sinó que sumaran en aquesta prioritat o en aquest compromís dels 4 que tenim a la nostra ciutat, serà una suma més a 60, més el dret de superfície que estem licitant ara mateix també a la Llàntia, o també amb el desenvolupament del solar del carrer Xurruca. Així que pròximament espero i desitjo acabar amb el mandat, no només amb un tema de quantitat, de poder doblar els habitatges públics per donar millors oportunitats, sinó de qualitat, d'igualtat d'oportunitats per als nostres veïns i veïnes. Gràcies. Bé, molt bona tarda a totes, molt bona tarda a tots. Com ha fet la regidora, en primer lloc agrair a la consellera i al delegat del govern la seva presència avui aquí a Mataró. És una bona notícia, és una excel·lent notícia, i a més és el fruit de la col·laboració entre 2 administracions, el govern de la Generalitat i de l'Ajuntament de Mataró, per donar aquesta oportunitat a aquestes 68 famílies que puguen accedir a un pis de lloguer en condicions de lloguer assequible. Per tant, com us deia, una excel·lent notícia. Alhora, com ha dit la regidora, forma part d'aquesta prioritat del govern de treballar per facilitar l'accés a l'habitatge dels conjunts dels veïns i les veïnes d'aquesta ciutat, i que es tradueix en altres accions, com l'antic projecte del Llesguirren o altres solars que ha explicat la regidora, que properament també puguem cedir en dret d'ús de superfície per a altres promocions. Deixeu-me també que emmarqui aquesta acció en el desenvolupament de la Ronda Barceló, que té un paper estratègic per al conjunt de la ciutat. Sabeu que estem molt a prop del centre històric de la nostra ciutat, i per tant tot allò que tingui a veure amb millorar la connexió entre el front marítim, el Tecnocampus i el centre de la ciutat és una manera de fer una ciutat més pròspera, amb més activitat i també amb més qualitat. Jo crec que aquestes són les 2 notícies que avui celebrem. Aquestes 68 famílies que podran gaudir d'un habitatge gràcies a aquest acord entre la Generalitat i l'Ajuntament de Mataró, però també aquesta dinamització d'un eix tan important com és la Ronda Barceló, per anar treballant l'impuls del centre, el front marítim i la seva connexió amb el districte Tecnocampus. Escolteu, moltíssimes gràcies, alcalde, regidora, delegat del govern, presidenta d'Incasòl, secretari d'Habitatge de la Generalitat de Catalunya. Moltíssimes gràcies per ser tots plegats avui aquí. De fet, avui és un dia important perquè des de fa molt de temps estem dient i estem repetint que Catalunya, per desgràcia, està molt mancada d'habitatge dedicat a temes socials, però especialment d'habitatge dedicat a lloguer i dedicat a lloguer social, lloguer assequible. Sabem perquè estem molt baixos de tant % de construcció d'aquest tipus d'habitatge. De fet, en aquests moments devem tenir un 1,7% dels habitatges i hauríem d'arribar com a mínim
al 7% dels habitatges dedicats al lloguer social i, per tant, des de la Generalitat, però també a la vora dels ajuntaments, com no pot ser d'una altra manera, hem de treballar decididament per poder-ho fer possible. Molts ajuntaments a Catalunya, especialment aquests que sempre en diem també de les àrees més denses, on hi viu més població, tenen moltíssima mancança d'habitatge per persones vulnerables, però també d'habitatge de lloguer assequible, i avui és una bona oportunitat, com comentava l'alcalde i la regidora, de col·laboració entre les diferents administracions. L'Ajuntament, i fa temps que demanem i fem una crida també als ajuntaments perquè posin a disposició de la Generalitat aquest sòl públic per poder dedicar a la construcció d'aquests habitatges. L'Incasòl els construirà i des de l'Agència de l'Habitatge el que farem és la gestió d'aquest habitatge públic, com dèiem, dedicat al lloguer social. Fa poc estem en tràmits de treballar el que en dèiem el Pla Territorial Sectorial de Catalunya. Les previsions, la nostra voluntat és ambiciosa, però jo crec que si treballem de la mà de totes les administracions ho podem arribar a aconseguir. La voluntat és poder arribar a construir 300.000 habitatges en aquests propers 20 anys i, com tots sabeu, no és fàcil perquè la construcció dels habitatges, abans ho dèiem amb la Mercè, no vull dir, és complicat, és lent, perquè com a habitatges en si mateixos és complicat de la construcció, però hem de començar a posar justament aquestes bases per poder arribar a aquests números d'habitatges que necessitem al nostre país. Tenim ara també una oportunitat amb els fons europeus. Els fons europeus que gestionarem el departament des de l'agència serveixen no només per la rehabilitació d'habitatges dedicats amb la mirada posada en l'eficiència energètica, sinó que també ens han de servir per poder construir habitatge en sòl públic destinat a lloguer social, i hi destinarem 160 milions d'euros. Per tant, tenim una oportunitat, avui és un exemple, esperem, com deia també l'alcalde, que altres promocions, també el sector privat, s'animin en aquesta construcció perquè ens fa falta l'habitatge per poder arribar a tots els nostres ciutadans. L'Ajuntament, la regidora i l'alcalde deien que era una prioritat i també és una prioritat del Govern de la Generalitat. Per tant, gràcies alcalde per fer-ho també fàcil, gràcies també a l'Incasòl. Nosaltres des de l'agència treballarem per poder fer possible aquest objectiu d'arribar a aquest 7% d'habitatge dedicat al lloguer social a tot Catalunya. Moltíssimes gràcies i a la vostra disposició. Gràcies, Jordi, perquè la teva pregunta ens permet incidir, com ho ha recalcat la consellera, ho he fet a la meva intervenció, que el desenvolupament d'aquestes 4 parcel·les per l'Incasòl i per l'agència permet també de fer de punta de llança del desenvolupament de la Ronda Barceló. Sabeu que la urbanització corre a càrrec amb els costos oportuns als propietaris, però la unitat actuant és l'Ajuntament. També que està en tràmit la llicència de la torre de la Ronda Barceló, que seguim en converses amb el Ministeri per al desenvolupament del nou pas subterrani de la reforma de l'estació, i per tant tenim ara mateix aquests 3 puntals per al desenvolupament, completats, com deia, amb les tasques d'urbanització de tota la ronda. La veritat és que després et farem arribar la xifra, el que novament aprofito la teva pregunta per també posar en valor 200 habitatges. I també posar en valor que tot el sector ja inclou, ja és un sector que va comptar amb el 30% d'habitatge entre assequible i protegit. Doncs sí, a veure, de fet tenim poca informació oficial al respecte, sabem, almenys personalment, la informació que també han publicat en certa manera els mitjans de comunicació. Com no pot ser d'una altra manera, nosaltres ens hem de felicitar de qualsevol ajut que arribi, especialment si arriba per les persones més joves, perquè tots sabem que un dels grans reptes del nostre país, en tenim moltíssims, però un, i especialment també tenint en compte que tenim les competències de joventut al departament, és la emancipació jove. Per tant, deixem dit que qualsevol ajuda és benvinguda. Quin és el problema? El problema és que, pel que he llegit, hi haurà un conveni bilateral entre el Ministeri i les diferents comunitats autònomes. Espero que en aquest acord bilateral o en aquest conveni bilateral se'ns pugui permetre o serveixi també per poder flexibilitzar o per poder adaptar aquestes ajudes del bo jove a les diferents realitats territorials. En el nostre cas, per exemple, 250 euros, i sé que és
és possible que també estigui contemplat. No és el mateix per persones també que estan en un pis sol o en persones que comparteixen pisos i per tant estan en habitacions, però especialment, i a ningú se us escape, que Catalunya, que és un país petit però amb una població molt important, vivim en llocs territorialment molt diferents i no és el mateix 250 euros a la ciutat de Barcelona que en un poble del Pallars Sobirà. Per tant, nosaltres el que ens agradaria, el que sí que ens agradaria traslladar al Ministeri i a l'Estat és que, estan contents com estem a la mesura, sí que ens agradaria que aquesta relació bilateral pogués servir també per poder adaptar aquestes ajudes a les diferents realitats territorials. Almenys des de Catalunya així ens agradaria. Ens agradaria que no fos una encomienda de gestió, o sigui, que no ens utilitzessin com a gestoria, sinó que en certa manera poguéssim posar el nostre gra d'arena per poder repartir aquests diners segons les necessitats territorials, però sobretot segons les necessitats dels joves que viuen en llocs molt diversos del nostre país. És molt important els habitatges que construïm aquí, però un altre dels reptes del departament, com ho és d'algunes comunitats d'Espanya, és lluitar també contra el despoblament. Per tant, hem de fer poder compatible totes aquestes ajudes per fer compatibles justament aquests grans objectius que tenim com a país.